Portem ja més d'un any de la limitació de preus i Barcelona continua tensionada. El que s'ha aconseguit és que 7.000 habitatges desapareguin del mercat de lloguer. Una destrucció de l'oferta, que és precisament el que no es volia. I la demanda és brutal. 437 persones de mitjana és el que s'interessen per cada habitatge quan entra al mercat de lloguer amb 10 dies d'anunci. I pel que fa al topall de preus, si ens fixem en el que diu l'Ajuntament de Barcelona, el preu ha baixat una mitjana de 6,4%. Si agafem el diari L'Economista, diu que el preu mig a Barcelona és 1.656 euros i que és la província més cara de l'Estat. I si anem a dades de l'Incasòl, ens diu que el preu mig a Barcelona és entre 1.100 i 1.200 euros mensuals. Gairebé després de més d'un any, l'oferta és baixa, la demanda segueix sent molt alta i no s'està solucionant el problema d'habitatge. Així que el mercat de lloguer està en un moment de molta complexitat. Si tens un pis per llogar i no vols tenir problemes, contacta'ns i t'ajudarem.